Benvinguts i benvingudes a Maneres de Fer. Un podcast on parlam dels costums, les tradicions i tot allò que envolta la cultura eivissenca. Bon dia, Marià, benvingut. Bon dia. Moltíssimes gràcies per acceptar aquesta invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Estem molt contents perquè sabem que ens faràs un marc que necessitam, perquè recentment has fet una conferència i crec que la repetiràs en breu. La vas fer aquí a Vila, però em sembla que la repetiràs en breu a Sant Josep, un dia d'aquests. Sí, efectivament, hem de tornar a parlar de remeis pagesos, aquesta vegada a Sant Josep. El que volíem abordar avui era el tema de les supersticions, que també van molt lligades, com ens varen dir gent major, als remeis. I la teva conferència ens va com una mica anella al dit, perquè porta per títol Remeis pagesos entre la ciència i la superstició. I aquest títol que tu fas ens va molt bé per emmarcar tot el que abordarem amb tu avui i amb les altres persones convidades en aquest podcast. Et volia demanar per què aquest títol, Marià? Els remeis pagesos són ambdues coses? Són ciència, però també són superstició? Sí, efectivament. Jo crec que tothom, quan parlam de remeis pagesos, pensa només en les herbes medicinals, però aquest tema és molt més extens i a mi m'agrada parlar no només d'herbes curatives, sinó també d'altres rituals que hi ha per buscar-se salut. Quan parlam de remeis, volem dir remeis per a la salut, no? I posa entre la ciència i la superstició i tal vegada, perquè quedi més complet, hi haurien de posar enmig la paraula creença o fe, com diuen les persones majors. Per tant, a mi m'agradaria enfocar aquest tema des d'aquests tres punts de vista, no? Una connexió amb la ciència, una altra connexió amb la creença o la fe i una tercera sobre la màgia o superstició. Molt bé, doncs espero que a través de les preguntes que et fem tot això surti i si no, doncs et sents totalment lliure per explicar-nos aquests tres punts. Et volia demanar com ha estat aquesta cerca, perquè imagino que ja no queden moltes persones majors aquí demanar a preguntar, o pel contrari, això és un tema que passa de majors a gent jove, de generació en generació, i en l'àmbit familiar o no té res a veure amb l'àmbit familiar? A veure, aquest tema a mi sempre m'ha interessat. Jo vaig tenir la sort de tenir una majora, una abuela, que li agradava molt explicar coses i a mi m'agradava més encara escoltar-les, i aquest tema de la medicina popular, cada xerrada sortia algun aspecte. Per tant, jo des de petit he escoltat moltes coses sobre això dins casa mateix, en la meva família. I després, una vegada que vaig entrar a ser professor de català, l'any 80, ja vaig pensar que això era un bon tema per iniciar els alumnes de batxillerat, en aquest cas era de la Blanca Dona, que hi havia alumnes de tota l'illa d'Eivissa, iniciar els alumnes amb una recerca molt elemental, però que era important per conèixer el tema, per investigar, però també era molt important per connectar la pròpia llengua catalana amb la realitat de la cultura eivissenca, que moltes vegades les famílies es pensen que dins les aules explicam coses estranyes i no, parlam de la llengua, que la llengua és lligada a la cultura, l'expressió de tota una cultura. Clar. I bé, crec que ho vaig encertar, perquè això em va obrir un camí que tota la vida, fins avui que estic jubilat, i he passat 45 anys dins les aules ensenyant català, encara no està esgotat. Això és un tema que aixeques un fil i te'n surten 10 o 100 més. Segur que sí. Com has dit al principi, quan parlem de remeis, normalment pensam en ungüents, en herbes, en tisanes,
però els remeis van molt més enllà d'això. Hi ha massatges, per exemple, i altres formes de sanació que t'hagis trobat? Sí, a veure. Primer de tot hi ha, que és la part més coneguda, el fil que connecta amb la ciència. És evident que totes les herbes que s'utilitzen per sanació, en la fórmula que sigui o preparació que sigui, tenen una propietat curativa provada i comprovada, que és la que explota la medicina i la farmàcia. Clar. Per exemple, romaní, frígola, cervelluïsa, totes aquestes herbes, sens dubte, tenen una propietat curativa ben estudiada i comprovada, que és un component de moltíssims medicaments. Després hi ha la part de superstició, la màgia, que és l'altre extrem. La gent fa unes pràctiques que no tenen res a veure amb la ciència, sinó que és pura màgia o imaginació. Pensament màgic, no? Exacte. I després, o entremig, hi ha aquesta relació, aquest fil de connexió amb la creença religiosa o amb la fe, dins la nostra cultura majoritàriament cristiana. Per exemple, aquí és on hi ha tota una sèrie d'oracions que després en podem parlar, oracions per assegurar una relació amorosa, per trobar un enamorat o una enamorada, oracions per sentir-se protegit quan es fa un viatge llarg o un viatge perillós, com pot ser anar a la guerra i sentir-te protegit per no morir víctima d'una arma, no? Ens en poses un exemple, Marià, d'això? De com seria... Després en podem llegir algun. Sí, perfecte. I aquest tipus d'oracions, bé, arriben fins a, jo què sé, un Pare Nostre per demanar la salut. Hi ha moltes cançons, ara mateix aquí estava pensant en aquell estribot que diu: Mare de Déu d'Escovells, aplanau aquesta roca que he caigut i m'he fet mal, m'haguem de veure salata. No? N'hi ha moltíssimes de cançonetes d'aquest tipus, no? Frases fetes que són mitja oració. Per exemple, resar a Sant Roc o a Santa Bàrbara perquè mos protegeixi de trons i llamps. En surten moltíssims. L'altra fórmula seria el contacte físic, el massatge. Aquí n'hi ha molts. Possiblement el més conegut sigui tot el ritual i la fórmula, tot el que fan els curanderos i curanderes per posar bé el ventre de caigut o el ventre caigut. Sí, això t'ho volia demanar, sí. Per tant, hi és tot, hi ha una fórmula de medicina que es pren com a medicació, un preparat, hi ha oració, hi ha paraula i també hi ha contacte, tipus massatge, fregues, tot hi és, Molt bé. Com que ens has posat un parell d'exemples d'invocacions, o no sé com li podríem dir, no? Potser invocació és la paraula que més s'apropa al que ens has llegit. Ens podries posar algun exemple d'aquests massatges? Seria com una imposició de mans, el que en diem ara reiki, en noves teràpies? O és ben bé un massatge com si te'l fes un fisio? O hi ha de tot? Jo crec que hi ha de tot, però perquè s'entengui, si aquest contacte va amb un massatge suau, amb el cas de col·locar el ventre de caigut, clar, si és que el ventre ha de caigut i ha baixat, s'ha desplaçat, naturalment és un massatge amb les dues mans per tornar a col·locar, a pujar el ventre al seu lloc. A vegades, alguns curanderos, no tots, també recomanaven utilitzar una faixa durant una setmana. Per ajudar. Per ajudar també a mantenir
aquesta part que havia sortit del seu lloc, tornar-la a col·locar dins. I ara com ho traduiríem? Amb quina Mira, no sé. malaltia o amb quina ho associaríem? Perquè això del ventre de caigut... Mira, per contestar aquesta pregunta que me fas, primer de tot hem de dir que la gran majoria de metges no hi creuen. En el ventre de El caigut. ventre de caigut. Diuen que no existeix, que això és una malaltia mental, una mania, dirien. I alguns metges sé que envien directament a un curandero o una curandera. És a dir, no toquen res. Però n'hi ha d'altres també, i m'ho han explicat gent que ha escoltat aquesta resposta, l'envien directament a un psiquiatre. Vaja. Per tant, aquí hi ha de tot. La prova que fan per veure si hi ha aquest ventre de caigut és asseure's en una cadira amb l'esquena ben dreta, els peus ben plans, i fan aixecar els dos braços cap amunt, amunt, fins que els dos dits, els polsos, es toquen. I perquè tot sigui normal, que no hi hagi cap malaltia, els dos polsos, les puntes dels dits, han de coincidir, han d'estar alineats. Què passa quan hi ha aquesta dolència, aquest mal, que estan desequilibrats? Hi ha un dit més amunt de l'altre. I a partir d'aquest moment és quan actuen. Que això, que pel que jo sé, se'n diria kinesiologia, no? Sí. I de fet hi ha aficions que ho fan, sí, a mi m'ho han fet, sí. Molt bé. No pel ventre de caigut, però per mirar certes coses d'equilibri del teu cos. Efectivament. Després, relacionat amb això, que m'agradaria que parlàssim d'altres coses. Sí. No. Era un exemple. Però és que és molt, molt complex aquest exemple i dona per parlar molt. Doncs res, deixem-ho aquí si vols. No, el que vull dir és que és molt interessant quan jo faig la pregunta, per a tu, com te senties, com te trobaves quan vares anar a buscar ajuda per ventre de caigut, no? I les respostes són totes tan diferents. Molt poca gent diu, no és que em trobava deprimit, la paraula deprimit no existeix entre la gent, entre psicòlegs sí, i professionals també. Clar. Per això de depressió només ho saben quan surten del metge. L'entrada ningú ho diu, no? Sí que diuen me sentia tristot, havia perdut la gana, vomitava, sentia un malestar general. molèsties aquí es toquen la panxa. I va haver un cas molt curiós perquè la gent que ho viu, jo ric però ho respecto molt. Sí, no, m'ha fet gràcia com ho deia. És que també a mi em fan molta gràcia les respostes que donen, però la gent que viu aquestes malalties, quan t'ho explica, t'ho fa veure, que ho senten, i te diuen, jo feia així, i es passaven el dit rodant-se a llombrígol, i jo trobava una punta del ventre de caigut que sortia. És a dir, la gent s'ho creu i t'ho va fer veure, t'ho fa veure que hi ha alguna dolència, alguna cosa que no està bé, no? Sí. És igual que les medicacions, també la comunicació, és a dir, tu poder explicar a una persona que t'escolta seriosament com te trobes i que te trobes malament, aquesta simple comunicació, compartir això, segur que ja sanava, no? Ja és curatiu. Ja sana, clar. Segona, hi ha el contacte, que sempre és relaxant i sempre és curatiu. Però també hi ha casos, hi ha recepta, preparació de medicina. Per exemple, un cas que va receptar na Poassa, m'ho ha contat un pacient, diu, em va posar una dieta, no deia dieta, però ho dic jo per entendre-nos, una dieta més saludable impossible. Verdures, carn a la planxa, peix blau, per tant, més curatiu que això, impossible. Però després diu, en cada menjada, un got de vi pagès, i hi posaves 2 o 3 carbons de bellotera, de fusta de bocina.
Fixa't tu, el roure i l'alzina tenen un component químic curatiu. Sí. I el carbó vegetal, no? I el carbó, imagina't. Carbó vegetal. Per tant, ja estem en la connexió amb la ciència. Amb la ciència, sí, totalment. Totalment. I també hi ha una altra expressió que es diu treure el soleil d'escap o una cosa així, no? Sí, aquesta és una altra malaltia. No és molt freqüent i durant molts anys pensava que es tractava d'una insolació. Sí, jo també. No té res a veure. No és una insolació. També és un estat depressiu. Aquí hi ha més coses, és més complex. Els curanderos o curanderes, o no importa que siguin curanderos, perquè hi ha gent que me diu que té la propietat de treure el soleil d'escap, que no són curanderos, només fan això. Aquí en diem així, curanders i curanderes, se'ls coneix així? Sí. I pel seu nom, però, perquè abans has dit sapuassa o napuassa. Napuassa i en sastre han set els dos curanderos més coneguts a l'illa d'Eivissa fins al segle XXI. Ara són morts els dos. Però no s'acaba aquí, Continua, no? N'hi ha, i molta gent jove en sap d'això, Es feia tot un ritual posant aigua a bullir, s'hi posava una altra, com si fos una escudella tapada dins perquè agafés vapor, s'hi tiraven unes embostes de sal i també hi havia un conjur, una oració. Una oració que, això és molt interessant el que vaig a dir, jo no he aconseguit saber quina oració era ni quines paraules, perquè la resposta immediata de la persona que aquesta propietat diu no t'ho puc dir, perquè si t'ho dic jo perds el poder. Per tant ens quedem sense invocació. Jo no la sé, si no la diria, i tinc molta curiositat per conèixer-la. Però no la sé. Sí, a mi m'agradaria saber si va lligada més a les creences cristianes o si potser ve de més enllà i és més pagà. Tu què creus? Que deu ser potser més lligat als sants? Segurament que hi ha la presència d'algun sant. Sí, perquè després veurem algunes d'aquestes oracions que són molt més llargues perquè han arribat moltes d'elles per escrit, com si fos una carta, altres com a cançó. Clar, i potser també les recitaven com molt fluixet, potser que ni el pacient, per dir-ho d'alguna manera, ho sentia, no? Potser la persona que ho rebia ni tan sols ho sentia, sentia com un remugar. És possible. Un xiu-xiueig, no sé. També ho he pensat, això. I alguna superstició o algun remei t'ha copsat o sorprès més que hagis pensat, vinga, home, això de cap manera. O mare meva, quines creences, ara això seria impossible. N'hi ha un molt curiós sobre el familiar. El familiar per nosaltres és un d'aquests éssers... Esperits. Esperit no, perquè el familiar té cos. Té cos, és veritat. El follet és tot esperit, però... El familiar té cos. El familiar té cos. El familiar, a part d'aquest ésser que viu dins una ampolla negra i quan el treus te demana feina o menjar, resulta que aquest familiar, per a algunes persones, és com un remei que et dona forces i et fa sentir fort, segur. I és molt interessant una notícia històrica que tenim del familiar del segle XVIII. Hi ha un cas que la Inquisició va demanar declaració, va prendre declaració un home de Sant Llorenç, crec que era Bartomeu Tur Fluixà, que algú l'havia denunciat al Sant Ofici de la Inquisició perquè li havien dit que a casa seva guardava follets. I li pregunten què és això dels follets. I explica que són unes llavoretes que guarda dins una capseta, dins un calaix, del canterano de casa seva. I, a més de contestar això, diu
però això no té res d'estrany. Diu, a Eivissa, diu, Tothom en té. I llavors li pregunten per què fa això. Diu, no, és que jo em sent un home així fluixot, trist, i els altres del poble fan befa, se n'enriuen de mi, no? I el familiar, tenint-lo prop i a casa, em fa sentir fort i berro. No sabem com va acabar. No sabem què li va passar? No, perquè això és la instrucció i la resolució la feien a Mallorca. Ah, Jo conec aquest cas perquè el va explicar el nostre historiador Joan Marí Cardona dins del seu llibre del Sant Ofici de la Inquisició aquí a Eivissa. Però la resolució no la coneixem perquè va sortir, això era a Mallorca. Aquest podcast s'ha realitzat en el marc de les activitats del projecte Cobertura en Català, una iniciativa de l'Ajuntament d'Eivissa en col·laboració amb l'Associació de Veïns de Figueretes.